Ei, salutacions, sóc l'Edgar Astrocat, seré un dels protagonistes d'aquesta secció de youtubers catalans. Bueno, un saludo a vosaltres, que esteu darrere la pantalla, i els mandamars des de dalt, que ara m'estaran veient aviam què és el que estic fent. I bueno, pues aquesta setmana us parlaré de les ulleres de realitat virtual. No, espereu, no marxeu, ja sé que us les van explicar fa poc o fa molt, no me'n recordo. Però aquestes són una miqueta més a la base de tothom. L'Oculus Rift, que és el més conegut, costa bastants diners. Llavors, pues una companyia, ja fa uns quants anys, quan va sortir tot, pues van decidir crear unes ulleres de realitat virtual més barates, més assequibles per tothom. I són aquestes, que es vegin bé, sí, no sé si es veuen bé, sí. Són de, bueno, l'empresa és, Canox Labs, com suposo que es pronuncia així, i quina, està fet tot de cartró com veieu, o sigui, cartró i velcro per poder d'això, i us preguntareu que com funcionen, s'ha de comprar alguna més, pues no, l'únic que necessiteu són les ulleres, i unes aplicacions que va desenvolupar Google en col·laboració amb aquesta empresa, on amb un mòbil que tingui giroscopi complet, no d'aquests que només tombes i ja es gira, pues, bueno, pues ho podreu utilitzar, o sigui, és completament igual que les ulleres de l'Oculus Rift. No tan millors, però l'experiència és la mateixa. Jo les vaig estar provant i la veritat, estan molt guapes. Els vídeos normals, vaig descarregar-me l'aplicació en què podies veure una casa de la Toscana, també, que també existeix a les Oculus Rift reals, i la veritat, pues, està bastant bé, el que passa que és la dificultat d'anar-te movent, per exemple, has de mirar cap a baix perquè el mòbil detecti que tu estàs tirant endavant, no és com a l'Oculus Rift normal, que tu apretes les tecles de tirar endavant i vas endavant, l'únic que has de fer és girar el cap. I bueno, costa una miqueta agafar-li el truco, però no, està bastant bé. O sigui, jo us recomano que les compreu, no acostumen a sobre... Hi ha diverses, no només d'aquesta sola empresa, però hi ha diverses, però no acostumen de passar els 25-30 euros. Així que, aviam, és un gasto, però si tu creus que la vols i valdrà la pena, eh? Us recomano que us gasteu aquests diners, si podeu, i us compreu aquestes ulleres, i almenys la partint de l'experiència de dir, he utilitzat unes ulleres de realitat virtual i amb el propi mòbil ho teniu, o sigui, no té res més d'especial d'aquest guapo, ni cables, ni piles, ni res, bueno, si el mòbil la bateria, però ja m'enteneu, no té res, o sigui, les peces, és que és tot cartró, no té ni pegamento ni res, va tot enganxat amb obertures en el cartró i ja està, no té res, o sigui, és tot molt simple, teniu vídeos i tot, així doncs ja està, ja li podeu anar a demanar als vostres pares que us comprin una, o si sou grans, us compreu vosaltres una. Jo vaig a jugar una miqueta, unes quantes partides, m'he descarregat més aplicacions, i bueno, no oblideu passar-vos pel meu Twitter i allà trobareu més informació meva. Així que, adeu!